tingut persones que tenen, bueno, que han tingut problemes, no? O que tenen alguna malaltia degenerativa, no? Que afecta això en el cervell, aleshores doncs, bueno, he pensat, home, potser que hi participem perquè per fer una mica de prevenció, no? A la vida sempre poden haver-hi problemes, sempre poden haver-hi entrebancs, no? Però depèn de com tu et prens la vida, depèn de com tu t'aprens les coses, doncs, bueno, les coses te poden anar millor. D'intentar sempre veure la part bona de les coses, no? De quan hi ha una balança, doncs, bueno, ostres, intentar veure el got més ple que no pas buit, de valorar les coses boniques de la vida, no? Que a vegades passen en el teu dia a dia, no? Un somriure, algú que ens somriu pel carrer sense venir compte, o que la teva filla abans d'anar a dormir digui "t'estimo, mama", doncs això és un tresor.